Haig de parlar amb tu. Endavant, doncs. No, ara no. Duré l'exposició a Malmo. Podries venir? Vull que coneguis una persona. Quedem així. Ets el germà de la Charlotte? Sí. La Charlotte ha desaparegut. Però què dius ara? Sí. La Charlotte em va dir que havia de parlar amb algú. Eres tu. Va conèixer una dona que li va explicar moltes coses del vostre pare. De la feina que feia al servei d'intel·ligència. És per la Charlotte. Tot és tèrbol, molt tèrbol. Quina cosa? Sí, és una bogeria. No sé si estic paranoic, però em sembla que em vigila. La Charlotte creia que la seguia. La meva germana sabia alguna cosa. Tenia un document de quan el meu pare estava en actiu sobre una entrega d'una toxina. Que podria ser una arma bacteriològica? Sí, exacte. Estàs fent enfadar molta gent. No és una persona fàcil d'aturar, tinc-ho en compte, Thomas. Deixa estar aquesta qüestió, Thomas. Estàs bé, pare? Sí. La democràcia no es pot donar mai per garantida. S'ha de pagar un preu. El que tinc és molt gros, no te